Moltes gràcies per estar aquí, pels que heu vingut, i també moltes gràcies per la gent que està connectada online des de casa. Avui fem la tercera conferència del cicle d'aquest any, que hem fet, farem quatre, amb l'Anabel Ballador, la doctora en Biologia per la Universitat de Barcelona, i que vam decidir que un dels temes que volíem tractar doncs, era, evidentment, el de la immunologia. Només dues coses. Des de la secció d'ensenyament doncs hem agafat aquesta persona perquè té una trajectòria molt llarga en donar xerrades i fer xerrades sobre el tema. Al final farem preguntes, farem la presentació seguida i us deixo ja sense res més que dir amb l'Anabel. I moltes gràcies a ella per dir de seguida que sí a fer aquesta conferència amb nosaltres. Molt bé. Moltes gràcies a l'Estat Catalana de Biologia per convidar-me a tenir davant de vosaltres aquesta responsabilitat d'explicar-vos coses del sistema immunitari. Moltes gràcies a tots els que heu vingut, professionals, companys, família, amics. I també m'agradaria saludar a tothom que està a la sala virtual. Com ha comentat el Felip, al final podreu fer preguntes i llegirem el que dieu si teniu alguna consulta. Bé, jo soc doctora en Biologia, com indicava el Felip, i des que vaig fer la tesi doctoral he estat treballant amb el sistema immunitari de diferents maneres. Tot i que gran part de la meva trajectòria s'ha centrat en un tipus cel·lular del qual us explicaré algunes cosetes avui, concretament els macròfags. Durant la meva formació he fet una estança de 4 anys als Estats Units, a la UCSD, la University of California, San Diego, i una estança de gairebé un any a Estocolm, al Karolinska Institute. I després vaig tornar al sistema científic espanyol com a investigadora Ramón y Cajal i d'allà vaig saltar cap a la universitat amb una plaça de professora agregada. O sigui que des del 2007 imparteixo, de fet, combino les meves tasques docents com a professora d'immunologia a la Facultat de Biologia, però també porto la recerca d'un petit grup. Som un grup especialitzat en recerca bàsica. Treballem els mecanismes moleculars del sistema immunitari, moleculars i cel·lulars, i nosaltres no visitem pacients, però utilitzem models d'animals, d'experimentació, per treure conclusions que després poden tenir una transcendència en el control de la malaltia. Bé, doncs, el títol és una mica ambiciós, lliçons d'una pandèmia. Les lliçons d'una pandèmia són moltes, i on estem avui dia en el sistema immunitari també és molt complexa. Per tant, jo he seleccionat unes quantes coses per explicar-vos avui. I de cara a acompanyar-vos al llarg d'aquesta xerrada, començaré per coses més bàsiques i en algun moment aniré complicant-les. ¿Vale? Passarà que de vegades veureu imatges amb molta informació, però seleccionaré algunes coses dintre d'aquestes imatges. També comentar, abans de començar, que sóc membre de la Societat Catalana d'Immunologia i nosaltres, com a col·lectiu, doncs estem molt interessats en aquestes accions de companyonia i de col·laboració amb la Societat Catalana de Biologia. I en aquest cas doncs, em faig responsable de ser ambaixadora d'aquest col·lectiu avui amb vosaltres. Bé, què és el sistema immunitari? Hem de pensar que és un sistema format per diversos components. Tenim òrgans, tenim cèl·lules i tenim molècules. I l'objectiu comú del sistema és defensar-nos contra la invasió d'organismes que poden provocar malaltia. Estem parlant de virus, bacteris, protozous, fongs i alguns paràsits. En aquesta imatge tenim uns bacteris que estan intentant colonitzar el tracte urinari. Això són cèl·lules de l'epiteli urinari i aquí teniu els bacteris.
I aquesta imatge és del nostre laboratori, això és un macròfag, una de les cèl·lules de les quals parlarem avui, i està internalitzat bacteris de la soca Salmonella typhimurium. Bé, doncs, per poder desenvolupar aquesta funció de protecció, el sistema immunitari ha de fer tot un procés que té una sèrie d'etapes. I la primera etapa és el reconeixement. En aquest reconeixement, el sistema immunitari ha de distingir entre aquells elements que anomenem no propis, diferenciar-los de les estructures pròpies. Entenem com a propi tot allò que està dintre del nostre cos, per tant, hem de respectar-lo, hem de ser tolerants envers totes les estructures que tenim dintre del cos. Ara bé, el sistema immunitari ha d'activar-se, atacar aquelles coses que veu com no pròpies, estranyes. Un cop fet el reconeixement, caldrà actuar. O sigui, si s'ha detectat alguna cosa no pròpia, caldrà actuar. La idea és destruir i eliminar allò que s'ha detectat com a no propi. Si no es pot destruir, almenys intentarà confinar-ho, intentarà embolcallar-ho i bloquejar-ho. I aquesta resposta és el que anomenem resposta efectora. Constitueix l'atac en si. Pot passar que durant aquesta resposta s'estableixi memòria, de manera que el sistema immunitari, la propera vegada que es trobi amb aquest element no propi, sigui capaç d'actuar de forma més eficient i més ràpida. I un cop s'hagi acabat la resposta efectora, caldrà reparar l'espai on s'ha lliurat aquesta batalla, perquè ve a ser com una batalla. Hi ha molta gent que no li agrada que descrivim el sistema immunitari com una batalla, però és que realment s'utilitzen eines que són lesives i que provoquen dany en el teixit on s'està atacant els microorganismes. Aquesta fase és molt important. És el que anomenem la resolució de la resposta. És molt important perquè si deixem el teixit sense arreglar, queda danyat i pot provocar importants malalties al llarg de la vida. Anem a definir una mica més algunes coses, les alteracions del sistema immunitari. Quan tenim algun component del sistema que falla i que dona lloc a una eficiència de resposta reduïda, parlem d'immunodeficiències. Quan tenim un atac contra estructures pròpies, hem dit abans que havíem de ser tolerants envers lo propi, quan això passa, tenim processos d'autoimmunitat. I quan el que tenim és una resposta exagerada contra un element no propi, però que és innocu, aleshores tenim una al·lèrgia. Una al·lèrgia és una resposta no desitjada contra algun element que no suposa cap dany, però estem atacant-lo com si fos un microorganisme. I l'altre concepte molt important és que la resposta s'ha de donar dintre d'uns límits. És a dir, si es produeix, en el cas d'una infecció, es produeix la infecció, el sistema immunitari s'actua, elabora una resposta efectora, ha d'haver-hi uns límits de seguretat perquè aquesta resposta elimini el patogen però no suposi una malaltia exagerada. Si el sistema no arriba al mínim, els mínims que calen per combatre la infecció, tenim un perill. És una resposta insuficient, és una immunodeficiència que pot suposar la mort per infecció. Però si el sistema immunitari es passa per sobre i elabora una resposta exagerada, també és un perill. És un greu problema perquè l'excés de resposta pot matar l'individu. Un exemple és el xoc sèptic, del que parlaré més endavant a la xerrada. És a dir, els mecanismes que porten a la resposta efectora del sistema immunitari són molt importants, però també ho són aquells mecanismes que regulen el grau de la resposta immunitària.
Després, un altre concepte important és que la resposta immunitària no sempre és igual. Depèn de les característiques de l'agent infecciós, per exemple, el tamany, la ubicació on s'està produint la infecció, en quin part de l'organisme, i les característiques del patogen, el sistema immunitari opta per una estratègia o una altra. En general, per paràsits extracel·lulars vol dir que estan fora de les cèl·lules i tenen gran tamany, com ara això d'aquí, un paràsit helmint, el sistema immunitari decideix matar-lo fora de les cèl·lules. Les cèl·lules del sistema immunitari secreten, envien cap a fora productes tòxics que mataran el paràsit, perquè és l'única estratègia que poden utilitzar contra una cosa tan gran. En canvi, quan estan davant de protozous, fongs i bacteris extracel·lulars que tenen tamanys més petits, aleshores el sistema que utilitza o l'estratègia que utilitza el sistema immunitari és menjar-se'ls. Un procés que anomenem fagocitosi. Fago vol dir menjar, aleshores s'estan menjant allò amb el que s'han trobat, que han detectat com estrany. Això implica una internalització del patogen i dintre de la cèl·lula, dintre d'unes vesícules, la cèl·lula el mata i el digereix. Però això no és tot. De vegades passa que algun d'aquests bacteris o fongs, un cop dintre de les cèl·lules, poden establir una infecció intracel·lular i quedar-se allà i utilitzar la cèl·lula en el seu benefici, o pot passar que la infecció estigui mediada per un virus, que són organismes que infecten les cèl·lules i utilitzen la maquinària de la cèl·lula per poder replicar. Aleshores estarem parlant d'infeccions intracel·lulars dintre de les cèl·lules i el que farà el sistema immunitari és detectar quines són les cèl·lules que contenen l'agent infecciós i matar-les. Es tracta d'una destrucció de l'hàbitat. Es destrueix la cèl·lula en la que està vivint el patogen. Aquí teniu una representació gràfica d'aquestes tres grans estratègies. Us he parlat primer de la del mig, la exocitosi, alliberació de compostos tòxics que maten el paràsit, són toxines. Tenim la fagocitosi, aquí tenim un macròfag, una cèl·lula que té alta capacitat de fer fagocitosi, menjant-se, internalitzant bacteris, i al seu interior, dintre d'aquestes vesícules, utilitzarà enzims per matar i degradar els patògens, i després ja us explicaré d'aquí una estoneta què fa. I la tercera estratègia, tenim unes cèl·lules que són capaces de matar, tenen activitat que anomenem citolítica, reconeixen la cèl·lula infectada, ja us explicaré d'aquí una estona com es fa el reconeixement, i indueixen la mort d'aquesta cèl·lula. I aquí tenim imatges reals. Això és un paràsit que està sent atacat per eosinòfils i aquesta és una bactèria que està sent internalitzada per un macròfag. Aleshores, es tracta de tot un conjunt de components, hem parlat d'òrgans, de cèl·lules i de molècules, i en realitat el que passa és que tot això forma, o actua de forma coordinada, tant en el temps com en l'espai. I a part, tenim diferents nivells de defensa que ens ajuden a combatre la infecció. Per començar, tenim una sèrie de barreres anatòmiques que, tot i que no són estrictament, no entren dintre de la categoria del sistema immunitari, ajuden a la defensa contra microorganismes. Aquestes barreres anatòmiques les coneixeu, la pell, les mucoses, els epitelis en general. Són barreres
tenen mecanismes de protecció per evitar que qualsevol patogen ens pugui infectar així fàcilment, no? Això no vol dir que els patògens no tinguin també les seves estratègies per penetrar aquestes barreres. Vale? Aquí, això és una lluita a dues bandes. Uns competeixen amb els altres. Els éssers superiors tenen mecanismes per defensar-se contra els patògens i els patògens desenvolupen estratègies per contrarrestar aquests mecanismes i poder entrar. Bé, a part de les barreres anatòmiques, tenim una sèrie de proteïnes amb efectes antimicrobians i tenim unes molècules del complement, de les quals també us explicaré alguna coseta. I després tenim el que són les cèl·lules del sistema immunitari. I les categoritzem en dos grans grups, immunitat innata i immunitat adaptativa. Actuen de forma coordinada, però nosaltres, per poder estudiar-les, ens va molt bé fer aquesta classificació. I la fem en funció de com s'activen aquestes cèl·lules i quines característiques tenen. Exemples de cèl·lules de la immunitat innata són els macròfags, el conjunt general de granulòcits, inclou neutròfils, eosinòfils, cèl·lules natural killer. I, en canvi, dintre de la immunitat adaptativa tenim el que coneixem com a limfòcits, dos grans tipus de limfòcits, els B i els T. I ja parlaré més de tot això. Estem començant. Bé, aquesta és aquesta classificació que fem entre innata i adaptativa. Així, en grans termes, diríem que la immunitat innata, o els components de la immunitat innata, són els que primer es posen en marxa quan entra l'agent infecciós, sobretot si és la primera vegada que entra en el nostre organisme. És a dir, a banda de les barreres físiques, tindrem unes cèl·lules amb capacitat de fer fagocitosi. Recordeu, menjar. Tindrem proteïnes que poden atacar directament els microorganismes. Tenim cèl·lules que poden matar a cèl·lules infectades, les cèl·lules natural killer. I tenim unes molècules que són com missatgers, és com si ens enviéssim senyals uns als altres. Aquestes senyals, dintre del que és l'activitat del sistema immunitari, les denominem citoquines. Tot aquest conjunt actua de la mateixa manera cada cop que ens infectem en les primeres hores després de la infecció. Són els primers en posar-se en marxa. Ara, si la infecció persisteix i deixem passar uns quants dies, aleshores es posa en marxa la immunitat adaptativa. S'activen els limfòcits B i els limfòcits T. Els limfòcits B són els responsables de fer els anticossos. En canvi, els limfòcits T tenen diverses funcions. O bé produeixen citoquines també i se sumen a la producció global de citoquines, o bé tenen activitat, com les cèl·lules natural killer, de matar a les cèl·lules infectades. Anem a parlar una miqueta més sobre aquests limfòcits B i T. Aquí tenim els B, els que produeixen anticossos. Diguem que és, en plan divulgatiu, la fàbrica d'anticossos que tenim en el cos. Aquests anticossos són els que faran la funció efectora del limfòcit B. Són aquests els que s'uniran al patogen, el bloquejaran, el marcaran perquè altres cèl·lules el puguin veure millor. És l'anticòs el que fa la funció efectora. En canvi, en el cas dels limfòcits T, aquestes dos grans tipus de limfòcits que tenim són els limfòcits T col·laboradors, els helper, els que jo els dic els community manager, perquè elaboren citoquines, elaboren missatges per coordinar la resposta immunitària. Amb aquests missatges passaran moltes coses. Serà en funció dels missatges que ells produeixin, la resposta anirà dirigida a atacar un paràsit
o potenciar els mecanismes que provoquen la fagocitosi de bacteris i la mort de les bacteris dins de les cèl·lules. Per això els dic community manager, perquè dirigeixen el cotarro, són els directors de l'orquestra. I els altres linfòcits T, els citotòxics, aquests són el serial killer, aquests es destinen a anar averiguant quines cèl·lules tenen una infecció intracel·lular, quines estan mostrant senyals d'infecció i eliminar-les. ¿Vale? Són els que destrueixen l'hàbitat per part del sistema immunitari adaptatiu. Deia abans que la resposta és coordinada. Tots aquests elements depenen uns dels altres. I podem dir que si això és el lloc on s'inicia la infecció, podríem ser doncs, una ferida en la pell a través de la qual ha entrat un patogen, un bacteri, les cèl·lules que es posen en marxa, si és la primera vegada que entra, són cèl·lules de la immunitat innata. Aquí teniu dos exemples, macròfags i cèl·lules dendrítiques. Però si passen els dies i cal que es posi en marxa la immunitat adaptativa, a la immunitat adaptativa els linfòcits B i T no els activem directament aquí. Cal que les cèl·lules dendrítiques agafin mostres de la infecció, viatgin i vagin cap als ganglis linfàtics a presentar quin tipus d'infecció està havent-hi en el teixit infectat. És aquí, en aquests espais, aquests ganglis linfàtics, on activarem el sistema adaptatiu, els linfòcits B i els linfòcits T. Igual que parlem de ganglis, també parlaríem de la melsa o les amígdales, ¿vale? Són, o l'apèndix. Tots aquests són òrgans especialitzats on podem activar els linfòcits B i T. Els linfòcits B que s'activin aquí lliuraran els anticossos i són els anticossos que a través de la sang arribaran cap al teixit on hi ha la infecció. És aquí on els anticossos s'uniran als patògens, etc. Els linfòcits T que s'activin aquí, ells mateixos es posaran en circulació i arribaran cap al focus on està havent-hi la infecció. És aquí on produiran citoquines per modular la resposta, atacaran a les cèl·lules que estiguin infectades, etc. M'esteu seguint? Sí? Bé, això és un esquema general de la major part de tipus cel·lulars que hi ha en el sistema immunitari, falten alguns. Però en general les cèl·lules de la immunitat innata són les que estan en aquesta banda i inclouen també aquests dos tipus d'aquí. I les cèl·lules de la immunitat adaptativa són les que tenim aquí, els linfòcits T i B. Avui parlarem especialment dels macròfags, dels neutròfils, com a cèl·lules de la immunitat innata, una mica de les cèl·lules dendrítiques, i dintre de l'adaptativa parlarem dels linfòcits B, recordeu els que produeixen anticossos, i dels linfòcits T col·laboradors, en anglès helper, i dels citolítics o citotòxics. Totes aquestes cèl·lules les produïm majoritàriament a partir de hematopoiesi des de la molla de l'os. Tenim cèl·lules mare que estan residint allà, que tenen capacitat de mantenir-se elles mateixes al llarg del temps i d'anar-se diferenciant cap a les diferents estirps cel·lulars del sistema immunitari. Si estem patint certs tipus d'infecció, degut a les senyals que venen del focus on està havent-hi la infecció, al lloc de la infecció, pot ser que la mèdula òssia, que la molla de l'os, decideixi que les cèl·lules mare que s'estan diferenciant decideixin optar per una ruta de diferenciació concreta. D'acord? Per exemple, pot passar que davant de certes infeccions bacterianes hi hagi un augment de producció de neutròfils i que es vegi en sang, que es facin una analítica i que vegin que tens un augment de neutròfils. Davant d'infeccions parasítiques
pot passar que tinguis un augment d'eosinòfils. L'anàlisi de l'abundància d'aquestes cèl·lules en sang també ajuda el metge a saber si estàs patint una infecció i de quin tipus podria ser. Calen més proves, però és un indicatiu al qual les poden acollir. Bé, anem ara a veure què és això de reconèixer les coses que no són pròpies. O sigui, com fa el sistema immunitari per enterar-se que està havent-hi una infecció? Bé, doncs el que tenen és l'equivalent a antenes. Tenen receptors. Aquests receptors, en el cas de la immunitat innata, són receptors de patrons moleculars associats a patògens. Són els patrons moleculars associats a patògens són com grans estructures de molècules que només existeixen en els microorganismes. Aquestes estructures no estan, o en principi no estan, en els éssers superiors. Per exemple, en l'ésser humà no tindríem aquestes estructures. Aleshores, normalment, les cèl·lules de la immunitat innata no s'equivoquen, no reconeixen estructures pròpies, dic normalment perquè hi ha algunes ocasions en què pot passar, però anem a parlar de la normalitat. I aleshores, aquests receptors només s'activen quan un microorganisme presenta a la seva superfície aquests patrons moleculars associats a patògens. Vale? És a dir, les cèl·lules dels microorganismes són diferents de les nostres cèl·lules del cos. I aquests patrons, les antenes de les cèl·lules de la immunitat innata són capaços de detectar-les. Vale? I en tenim moltes d'aquestes antenes. Aquestes cèl·lules disposen de tot un conjunt de receptors de patrons moleculars associats a patògens. En tenen receptors a l'exterior de la cèl·lula, el que anomenem la membrana plasmàtica, i quan és així, normalment aquests receptors reconeixen coses que estan en la superfície dels microorganismes. Però també en tenen una col·lecció d'aquests receptors, que són diferents dels anteriors, dintre de les vesícules que es formen quan, o que es fusionen a les que es formen quan es fa la fagocitosi. És a dir, quan una cèl·lula està menjant a un microorganisme, dintre de la cèl·lula es fusionen la vacúola, la vesícula que conté el microorganisme, amb vesícules que ja hi havia dintre de la cèl·lula. I aleshores pot donar-se que els receptors que estan dintre d'aquesta vesícula reconeguin patrons moleculars associats a patògens allà. Però són diferents dels anteriors. Aquests patrons moleculars són àcids nucleics. Són les estructures que contenen el material genètic dels microorganismes. I aquestes estructures són diferents del material genètic que tenim nosaltres, majoritàriament. Vale? Bé, aquí tenim un macròfag. És una cèl·lula que és capaç de generar unes prolongacions de la membrana molt grans, pot arribar molt lluny. Està reconeixent bacteris i els està reconeixent gràcies a aquests receptors de patrons moleculars associats als patògens. Acte seguit, aquest macròfag el que farà és, amb aquestes prolongacions de la membrana, recobrir el patogen i tancar la membrana en els extrems per poder internalitzar-lo. En el nostre camp, ara aquesta estructura, aquesta vesícula on s'ha internalitzat el patogen, l'anomenem fagosoma. Això es fusiona amb vesícules que hi ha dintre de la cèl·lula que contenen enzims que enzims i altres molècules que mataran el patogen i el degradaran i generaran petits fragments del mateix. Ara, amb el material d'aquesta degradació, la cèl·lula, una part, l'enviarà cap a l'exterior, l'alliberarà, exocitosi del material degradat, i una altra part l'exposarà a la superfície acoplat a una molècula clau
en l'activació del sistema immunitari, que és el complex major d'histocompatibilitat. Aquest complex segurament us sona en el context del rebuig a trasplantaments. Aquest complex majoritàriament és el que provoca que quan fem una transfusió o quan fem un trasplantament d'un teixit d'un donant a un receptor, hi hagi un rebuig de l'ingert. Doncs, en realitat, aquest tipus de molècula, el complex major d'histocompatibilitat, la seva funció biològica és aquesta, és presentar petits trossets del que conté la cèl·lula a la superfície. Què passa? Que nosaltres, gràcies als avenços de la medicina, hem fet això d'injertar un teixit d'un donant en un receptor, però això no està en els plans de la biologia. Això no passa a la natura. Vale? La natura es va evolucionar amb aquestes molècules perquè tinguessin una funció biològica, però no pensant en que algun dia tindríem la necessitat de trasplantar un òrgan d'aquí i allà. D'acord? Val, doncs, de moment deixem en suspens aquesta part de presentació, presentació de petits fragments de proteïnes derivades del material fagocitat, i anem a continuar una miqueta més. I tornarem a això, O sigui que no us oblideu. Dèiem abans que hi ha ocasions en què els patògens estableixen infecció intracel·lular, i això és el cas sempre dels virus. Quan és així, en el citoplasma de la cèl·lula pot haver-hi material genètic de l'agent infecciós, per exemple, RNA d'origen viral. Bé, doncs, en aquests casos tenim un altre tipus d'antenes, però aquestes antenes ja no estan a la superfície ni estan en vesícules, estan dintre del citoplasma i són sensors de la presència de material genètic de microorganismes. I quan aquests sensors s'activen perquè han detectat presència de microorganisme dintre de la cèl·lula, una de les coses que fan és engegar la producció d'interferons de tipus 1. Aquests interferons se n'ha parlat molt en el context del Covid, perquè ja veurem d'aquí una estoneta, jugant un paper molt important. O sigui, moltes vegades aquest tipus de molècules no arriben a la societat en general, són detalls de qui estudia el sistema immunitari, però els interferons sí que se n'ha parlat en el context del Covid. No? Què fa l'interferó? L'interferó és una citoquina, que ja dèiem abans, les citoquines serveixen per generar senyals, són com t'envio un WhatsApp i fas tal cosa. No? Doncs aquesta senyal la produeixen les cèl·lules que estan infectades amb virus, que s'ha activat el sensor de la presència de virus, i aquesta senyal es dispersa pel teixit, és reconeguda per les cèl·lules no infectades i en les cèl·lules no infectades provoca l'adquisició d'un estat antiviral. Us ensenyo aquí una imatge, mireu. Això són cèl·lules infectades per un virus, és igual el que sigui. Aquí s'ha marcat en groc el virus. Les partícules virals. En aquest teixit, o en aquesta preparació, aquestes cèl·lules estan infectades, però les cèl·lules veïnes no s'han infectat. Això és perquè en el moment que aquesta cèl·lula infectada ha detectat que està infectada, ella mateixa ha produït interferons, s'anomenen alfabet, interferons alfabeta, les cèl·lules del voltant es reconeixen, engeguen una senyal intracel·lular per adquirir un estat antiviral. Si ara el virus entra dintre d'aquestes cèl·lules, es veurà inhibit. Vale? Hi ha tota una sèrie de mecanismes que inhibeixen que el virus pugui progressar dintre d'elles. Val? Doncs hem parlat de com les cèl·lules de l'immunitat innata detecten que hi ha una infecció. Ara anem cap a la immunitat adaptativa, linfòcits B i T, i anem a veure com ells ho detecten, perquè no ho fan de la mateixa manera. Per una banda, els linfòcits B tenen en la superfície
unes altres antenes diferents a les anteriors, uns altres receptors, que aquí el que detecten no és grans patrons moleculars que existeixen en molts microorganismes diferents. No, detecten petits detalls d'una molècula. Coses molt, molt petites. Vale? Un grupet d'aminoàcids o una forma en la superfície de la molècula concreta. Vale? I la molècula que conté això que detecta un anticòs l'anomenem antigen. Això és una paraula que abans no havia transcendit tampoc a la població en general i avui dia, gràcies a, o per culpa dels tests d'antígens, tothom més o menys sap què és un antigen. No? Definim un antigen com una molècula que és capaç de provocar l'activació del sistema immunitari, sobretot quan parlem del sistema adaptatiu. Bé, doncs aquests limfòcits B són tan concrets en allò que reconeixen que quan s'activen el que fan és aquell receptor que han utilitzat per reconèixer-ho, deixen d'expressar-lo en la superfície i passen a alliberar-lo. I això són els anticossos. Els anticossos s'uniran a la mateixa part de molècula que el receptor que va activar aquest limfòcit B. I cada limfòcit B té un receptor en superfície que és diferent del d'un altre limfòcit B. Això li diem alta especificitat. D'acord? Aquest reconeix un detall d'una molècula, aquest reconeix un detall d'una altra molècula. Aquests anticossos s'uneixen a aquest detall, aquests altres s'uneixen a aquest altre detall. I aquests no serviran per reconèixer això. D'acord? Tenim diferents tipus d'anticossos, les IgGs, els anomenem Ig perquè volen dir immunoglobulines, i aleshores segons l'estructura doncs, els hi posem una lletra, no?, per reconèixer-los. Les IgGs, Ds, Es, les IgAs, les IgMs. Habitualment, quan el metge ens fa una analítica i ens mira si tenim anticossos contra el que sigui, contra un agent infecciós, per exemple, moltes vegades detectar el tipus d'anticòs que tenim, primer si és o no hi és a dir, si tenim positivitat envers un antigen, i segon, el tipus d'anticòs que tenim. Això és informatiu, perquè normalment la primera vegada que ens veiem exposats a un microorganisme produïm aquest tipus d'anticòs, les IgMs. Durant els primers dies a la que es posa en marxa el sistema adaptatiu, a la que s'activen els limfòcits B, produïm IgMs. A la mesura que van passant els dies, els propis limfòcits B experimenten un canvi, els immunòlegs li diem canvi d'isotip, i passen a produir IgG, per exemple, si estem davant d'una infecció vírica o bacteriana. D'acord? Aleshores, moltes vegades, si a l'analítica us surten només IgGs, i no surten IgMs, això vol dir que ja fa temps. Si surten les dues, és que la infecció està en curs, però ja fa temps que està en curs. Si només surt una, normalment és que estem a l'inici de la infecció. I si només surt les IgGs, vol dir que ja l'hem passada i que el que tenim és memòria, que se'ns han quedat anticossos de memòria allà, i que estan allà preparats per si torna a entrar el mateix microorganisme. Després, una altra cosa, aquestes d'aquí, les IgAs, es produeixen de forma abundant en les mucoses, per exemple, si tenim una infecció intestinal o una infecció a les vies respiratòries, allà, en el que és l'epiteli en contacte amb l'exterior, allà tindrem producció d'IgAs. Per tant, per exemple, amb una infecció respiratòria de vies aèries, moltes vegades el que ens mesuren és les IgGs, però en realitat el que ens està neutralitzat en el focus d'infecció són les IgAs, el que està neutralitzant el microorganisme, d'acord? És a tenir-ho en compte.
I un altre anticòs amb el que estareu familiaritzats alguns són les IgEs. Aquestes es produeixen típicament quan hi ha una infecció parasitària o un problema al·lèrgic, una malaltia al·lèrgica. Vale? Aleshores hi ha una abundància d'aquest tipus d'anticòs. Val, anem ara als linfòcits T. Acabem de dir que els linfòcits B tenen receptors molt específics i que aquests receptors s'uneixen directament a l'antigen, la cèl·lula s'activa i produeix els anticossos. Els T no funcionen així. Els T no poden reconèixer ells sols a la molècula antigènica. Necessiten que una altra cèl·lula la presenti. Què vol dir aquesta presentació? Vol dir que un trosset de la molècula sigui acoplat en un complex major d'histocompatibilitat. Hem parlat d'ell fa unes quantes slides. En el cas de que sigui una infecció intracel·lular, la presentació del trosset de proteïna derivada del virus, en aquest cas, serà a través d'un complex major d'histocompatibilitat de tipus 1. I en el cas de que la infecció estigui fora de la cèl·lula i la cèl·lula l'hagi internalitzat en vesícules, la presentació es farà a través de MHC2, complex major d'histocompatibilitat 2. Vale? Això és important. Sembla una tonteria, però no ho és superimportant. Això serveix perquè els linfòcits T sàpiguen on està la infecció. Si l'estructura estranya està sent presentada per l'MHC1, vol dir que la infecció està dintre de la cèl·lula, en el citoplasma, i el linfòcit T que s'activa és el citolític, el killer, el que matarà aquesta cèl·lula infectada. En canvi, si el sistema de presentació que s'està reconeixent és el mediat per MHC2, vol dir que el trosset de proteïna derivada d'on sigui està en l'exterior de la cèl·lula i ha entrat a través d'una fagocitosi o una internalització. Aleshores, no s'activa un sistema de matar aquesta cèl·lula perquè la infecció està fora. El que s'activa són els linfòcits T productors de citoquines, que el que faran és alliberar aquestes citoquines i fer que aquestes cèl·lules tinguin més eines per combatre la infecció, que siguin molt potents eliminant allò que s'han menjat. Vale? I aquests linfòcits T col·laboradors que es posen en marxa en aquest context, els que anomeno aquí community managers, depenent del tipus de citoquines que produeixin, conduiran la resposta cap a unes eines o unes altres. Hem dit al començament, si és un paràsit el que infecta, interessa matar-lo fora de les cèl·lules. Bueno, doncs tenim els linfòcits T col·laboradors que adopten es posen a sintetitzar unes citoquines que afavoriran la defensa contra aquests paràsits. Faran que les cèl·lules que poden actuar contra ells secretin productes tòxics que els mati. Hi haurà un altre tipus de linfòcit T col·laboradors que sintetitzaran citoquines com ara l'interferó gamma, que servirà per augmentar l'activació dels macròfags i que aquests puguin carregar-se els microorganismes intracel·lulars o els microorganismes que hagin fagocitat. Val? És a dir, aquests community managers, aquests coordinadors de la resposta, a través de la secreció d'un conjunt concret de citoquines, dirigiran la resposta cap al tipus d'infecció. I finalment tenim el linfòcit T citolític, que recordem que és el que mata a la cèl·lula diana quan la detecta, a la cèl·lula infectada. En aquest cas, el linfòcit T el que fa és establir un contacte íntim, això és una fotografia de microscopi electrònic, estableix un contacte íntim amb la cèl·lula infectada i allibera davant seu unes molècules que provocaran la mort d'aquesta cèl·lula infectada.
Aquesta cèl·lula li està dient al linfòcit T, estic infectada perquè t'estic presentant un trosset d'un microorganisme a través de l'MHC1. El linfòcit T ho està detectant. Mobilitza coses, mobilitza grànuls en el seu interior i aquests grànuls els allibera a davant de la cèl·lula amb la que està interaccionant. I és molt... Aquí teniu el resultat d'un atac citolític. Això és la membrana de la cèl·lula diana. S'han generat una sèrie de porus que desestabilitzen a la cèl·lula. A través d'aquí han entrat molècules que la mataran. I aquest acte assassí està dirigit exclusivament a la cèl·lula que està mostrant un fragment de l'agent infecciós. No està dirigit a cap de les cèl·lules veïnes. És un fenomen molt específic, dirigit només si la cèl·lula presenta aquesta senyal d'infecció. Bé, aquests linfòcits els estem produint diàriament des de la molla de l'os. I una es pregunta, si reconeixen coses tan concretes, és tan difícil que en el cos no tinguem exemples d'aquestes coses tan concretes? O sigui, no és com abans, com les cèl·lules de la immunitat innata, que reconeixien grans patrons moleculars associats a microorganismes. Aquí estan reconeixent una petita part d'una molècula. No és possible que tinguem aquesta petita part també en alguna de les molècules pròpies? Doncs sí, sí que és possible. Aleshores, necessitem mecanismes perquè això no comporti cap problema. I els mecanismes, n'hi ha diversos, us explicaré un d'ells, que té lloc ja directament en la molla de l'os i en el timus, que és per on passen els linfòcits B, molla de l'os, i els linfòcits T, timus, durant la fabricació d'aquesta cèl·lula. Aquí eliminem tots aquells linfòcits que són autoreactius, que s'uneixen a petits fragments de proteïnes pròpies. Tot linfòcit que en la molla de l'os, linfòcit B, molla de l'os, linfòcit T, timus, reconegui una estructura pròpia, se l'eliminen allà. Només es deixa passar a la sang aquells que no s'uneixen a coses pròpies, que tenen el potencial d'unir-se a antígens estranys. Aquests es deixen passar, es posen en circulació i si un d'ells reconeix un antigen, aquest linfòcit en particular, expandirà. Generarem un clon de cèl·lules idèntiques capaces de reconèixer l'antigen estrany. Però això passarà en aquelles estructures especialitzades on podem activar el sistema adaptatiu, els ganglis linfàtics, les amígdales, la melsa, etc. Després de l'expansió clonal, els linfòcits adquiriran la funció efectora i aleshores és quan començaran a alliberar anticossos, matar cèl·lules, produir citoquines, depèn del tipus de linfòcit. Després d'aquesta expansió clonal, una part d'aquestes cèl·lules es quedaran al sistema com a cèl·lules de memòria. La resta les anirem eliminant al cap del temps, dies després d'iniciada la resposta contra l'agent infecciós. De manera que, si mirem què passa al llarg del temps, imaginem que aquí és quan un subjecte s'exposa a una infecció, si mirem el que passa en terme d'abundància de linfòcits B i T al llarg del temps, tenim que aquells que reconeguin l'agent infecciós augmentaran en abundància, hi haurà una expansió, es diferenciaran en cèl·lules efectores, però un cop eliminem l'agent infecciós, baixarà el seu número perquè és necessari tornar a la normalitat. Moriran gran part d'aquestes cèl·lules i aquest procés l'anomenem contracció. És la contracció de la resposta. És la tornada a l'homeostasi. Ara bé, una part no morirà, es quedarà com a cèl·lules de memòria.
De manera que la quantitat de cèl·lules que reconeixen a un agent infecciós no és el mateix abans d'exposar-nos a l'agent infecciós que després. Després ens queda una població de memòria que servirà per la segona o tercera vegada que ens exposem. I això és el que busquem quan fem una vacunació. En una vacunació, per exemple, aquí s'injecta un toxoid que no pot fer cap infecció, és una imitació d'una toxina, no és tòxica en si, és una imitació. El sistema immunitari la detecta, s'activa i queden cèl·lules de memòria que produeixen anticossos. Si nosaltres en algun moment de la nostra vida ens veiem infectats per la infecció natural i la toxina és produïda pel bacteri que la produeix, nosaltres tindrem cèl·lules de memòria que es posaran en marxa immediatament, produiran anticossos de forma molt abundant i estarem protegits, podrem neutralitzar la toxina i no tindrà efectes nocius contra nosaltres. Val? Bé? Bé, una de les altres característiques que van lligades a l'establiment d'una resposta és la inflamació. És molt difícil infectar-se i que no hi hagi inflamació d'alguna manera. La inflamació, en aquest cas, farem un recorregut de la inflamació utilitzant com a model una pell en la que hi ha hagut una ferida i ha entrat bacteris. Aquí hi ha cèl·lules, com ara els macròfags, que són residents en el teixit, estan allà de forma amb baixos números i estan allà esperant per si passa alguna cosa. Però també hi ha altres cèl·lules que poden estar fent aquesta funció. El cas és que els macròfags detectaran amb aquelles antenes que ha entrat l'agent infecciós i produiran citoquines. Citoquines que seran reconegudes per les cèl·lules dels vasos sanguinis. Això és un endoteli. Aquestes cèl·lules es tornaran més permeables perquè entri líquid des de la sang cap al teixit infectat. Aquest líquid l'anomenem exudat i serveix per arrossegar coses cap a dintre del lloc on està havent-hi la infecció. Aquí tenim el macròfag que hem vist abans. Imagineu-lo dintre del teixit, ha reconegut els bacteris. En el seu interior, gràcies a l'antena, s'han generat senyals dintre de la cèl·lula. Aquestes senyals activen la producció de molècules tòxiques que mataran el bacteri dintre del macròfag, però també produirà citoquines, que són les responsables de modificar aquestes característiques de l'endoteli, perquè entri el líquid cap al teixit. Dintre d'aquestes citoquines, algunes provocaran febre. Això és perquè les citoquines arriben a la sang, viatgen fins a l'hipotàlem, l'hipotàlem les detecta i augmenta la temperatura del cos. Augmentar la temperatura serveix per controlar negativament l'expansió de virus i bactèries. A nivell del fetge provocaran el que anomenem com la fase aguda. És a dir, el fetge col·labora amb el sistema immunitari. El fetge produeix una sèrie de molècules que seran arrossegades cap a dintre del teixit gràcies a l'entrada de líquid, i aquestes molècules serveixen per atacar el microorganisme. Per exemple, les molècules del complement. El complement és tot una cascada de molècules, s'uneixen a la superfície dels patògens i acaben provocant uns porus que maten els microorganismes. Igual que el limfòcit T citolític matava la cèl·lula infectada, aquí el complement és capaç de matar el propi bacteri, provocant aquests porus. A banda de l'entrada de líquid, al llarg del temps entraran també cèl·lules des del torrent sanguini. I no entren totes alhora. Entren per fases.
Normalment, en infeccions bacterianes, el primer que entren són els neutròfils. Això està estudiat en models experimentals amb ratolins. I es té constància de que en humans, en la major part d'infeccions bacterianes, també passa. Aquests neutròfils, una de les coses que faran, jo ara estic seleccionant aquí un conjunt d'eines, no us les explico totes. Una de les coses que faran és una mort suïcida que allibera xarxes de DNA embolcallat per pèptids antimicrobians que desestabilitzen les bactèries, histones, és com una xarxa, mireu aquí, és com una xarxa que el que fa és atrapar els microorganismes i tenir-los allà atrapadets perquè les proteïnes antimicrobianes puguin actuar contra ells. Aquests neutròfils produiran també senyals que faran entrar noves rondes de macròfags cap al teixit. I si l'antigen, si hi ha hagut arribada d'antígens cap als ganglis limfàtics, hi ha limfòcits T en moviment, aleshores tindrem l'entrada de limfòcits T cap al teixit infectat. És a dir, tot ha començat per una entrada de microorganisme, una acció de les cèl·lules residents, i un cop ja es comencen a generar citoquines, canvia l'endoteli, entra líquid i van entrant les diferents rondes de cèl·lules. Cadascuna utilitzarà la seva estratègia, però de forma coordinada totes elles contribueixen a atacar aquell agent infecciós. Dèiem abans que perquè tot sigui correcte no només és important aquesta acció d'atac, sinó també tota la part de regulació negativa. Són moltíssimes les estratègies que tenim de regulació negativa, moltíssimes. Però jo us presentaré aquí simplement uns quants exemples i anirem molt ràpid a través d'ells. Per una banda, dintre de les pròpies cèl·lules on l'antena s'ha activat, a part de posar-se en marxa el procés positiu que portaria, per exemple, a l'establiment de la inflamació, quasi simultàniament es posen en marxa mecanismes reguladors negatius. Vale? Això, els biòlegs, per nosaltres és la senyalització intracel·lular. Doncs tenim la senyalització positiva i tenim mecanismes d'inhibició d'aquesta senyalització. Jo durant la meva tesi doctoral doncs, vaig estar treballant molt amb aquests mecanismes de regulació negativa. Tenim també molècules que secretem, que alliberem a la sang o al teixit, que antagonitzen, que inhibeixen a les citoquines inflamatòries. Poden ser molècules que s'uneixen a elles, que funcionen, que les segresten. Tenim tot un conjunt de receptors inhibidors o de molècules neutralitzants o antagonistes. I, de fet, una estratègia o diverses de les estratègies per combatre escenaris d'inflamació crònica es basen en aquest coneixement, en aquestes molècules que són inhibidores de l'acció de les senyals inflamatòries. Teniu tot un conjunt aquí, la major part d'aquests són anticossos, que el que fan és unir-se a citoquines i neutralitzar-les, bloquejar la seva funció. Altres són inhibidors d'un altre tipus. I l'altre gran mecanisme que tenim per inhibir la resposta és dintre de tot el conjunt de cèl·lules de la immunitat adaptativa, els linfòcits T, en el moment en què s'activen davant de l'existència d'un patogen, al cap del temps, un cop han acabat de fer aquella expansió clonal, comencen a presentar en la superfície antenes d'inhibició, receptors que els inhibiran. Vale? Aquests receptors, quan s'uneixin a la seva diana, el que faran és generar una senyal negativa. Per tant, els linfòcits T acabaran apagant-se, acabaran baixant d'activitat gràcies a la contracció
del sistema immunitari. Recordem que la major part d'ells moriran i sobreviuran només les cèl·lules de memòria. Aquest és un macròfag en lila que s'està menjant una altra cosa. Ara ja no s'està menjant un bacteri. Ara s'està menjant a una cèl·lula morta, una cèl·lula pròpia morta. Els macròfags no només són importantíssims per generar la resposta, menjar-se el patogen i crear inflamació i iniciar la resposta, sinó que també són necessaris per fer tot el que és la resolució de la resposta, tornar a la normalitat. Són grans menjadors de cèl·lules mortes. Tot allò que s'hagi mort en el teixit durant l'atac a l'agent infecciós, els macròfags s'ho menjaran. I quan s'ho estiguin menjant, aquest procés de menjar-se'ls generarà unes senyals que desactivarà els macròfags. Deixaran de ser promotors de la inflamació. Passaran a ser macròfags reparadors. I amb aquesta funció reparadora, el que faran és sintetitzar col·làgen que anirà bé per solucionar tot el problema, o sigui, anirà bé per reparar estructures que estan danyades en el teixit on s'han produït substàncies tòxiques, etc., per matar a l'agent infecciós. Bé, anem a parlar una miqueta de l'escenari Covid, perquè bueno, a través d'aquesta malaltia crec que ha estat un escenari que ha fet arribar a la població en general coneixements del sistema immunitari que abans ni se'n parlava. Molts de vosaltres sabeu que ha estat un, o és un tipus de procés infecciós que té moltes variants. Tenim pacients a la població que simplement fan una resposta lleu, com a molt poden tenir febre o poden estar uns dies patint una mena de refredat. Tenim pacients que generen tot un procés de manca d'intercanvi de gasos i entren en hipòxia i no poden respirar bé i és com si fos una malaltia d'obstrucció pulmonar. I tenim pacients que poden experimentar una hiperinflamació i fins i tot morir per culpa de la malaltia. Aleshores, anem a explicar quatre coses en relació a tot el que us he explicat abans. Ara recolliré coses que us he explicat i anem a posar-les en context amb què està passant aquí. No? Per una banda, recordeu que quan les cèl·lules estaven infectades eren capaces de generar interferons que protegien a les cèl·lules del voltant, a les cèl·lules veïnes. Bé, doncs en el cas dels pacients de Covid, bé, aquí, en el cas dels pacients de Covid, s'ha vist que problemes amb la producció d'aquest interferó s'associen amb el grau de severitat de la malaltia. És a dir, sembla com que persones o una part de la població que té o bé variants genètiques d'interferons concretes o no són capaços de produir alts nivells d'aquests tipus d'interferons, han patit formes més greus de la malaltia. Aquí tenim en vermell, és la corba de resposta dels interferons de tipus 1 en diferents tipus de pacients. Aquí fixeu-vos, els que han patit Covid sever, els nivells d'interferó en comparació amb la càrrega viral són molt més baixos que en una persona que ha patit un Covid lleuger. Els estudis in vitro indiquen que el propi SARS-CoV-2, i això no és només exclusiu del SARS-CoV-2, ho poden fer alguns altres virus també, les proteïnes que produeix el propi virus quan està causant la infecció poden inhibir o bé elements que participen en la producció de l'interferó o bé elements que participen en la senyalització de les cèl·lules que detecten l'interferó, és a dir, les que s'estan intentant protegir o adquirir un estat antiviral. Ja us dic que això són estudis in vitro en els quals s'ha forçat
l'expressió de proteïnes víriques, no hi ha el virus sencer, només hi ha una quantitat molt, molt gran de la proteïna en concret i aleshores s'ha mirat la funció. Falta per veure si això en el context general del cos també passa. Per una altra banda, recordeu que en el focus inflamatori hem dit que es produeix una entrada de líquid. És una entrada de líquid que arrossega molècules i que és interessant per tal de combatre la infecció. Clar, si ens movem a l'espai, als bronquiols, a l'espai alveolar, on s'està produint l'intercanvi de gasos, on estem incorporant cap al cos oxigen i estem deixant anar el CO2, el diòxid de carboni, si aquí acumulem líquid, això és com si fos un sifó en una tuberia. No deixa que passi el gas. Està ocupat amb líquid i no es pot produir l'intercanvi de gasos. A més, hi ha una estructura que es diu el surfactant. És un compost que ajuda a l'intercanvi de gasos, que en el cas d'una inflamació greu d'aquest espai alveolar, aquesta capa de surfactant està pràcticament destruïda. Per tant, els pacients que tinguin això no només és Covid, això és vàlid també per la malaltia crònica amb obstrucció pulmonar. Aquests pacients no estan, s'ofeguen perquè no estan tenint un intercanvi de gasos adient. Però és que, a més, hi ha un problema afegit, i és que els macròfags estan intentant solventar el problema i estan promovent que hi hagi una reparació a través de producció de col·làgen i activació de fibroblast, de manera que acaba havent-hi una fibrosi en la superfície afectada. Una fibrosi que després es queda de forma crònica i que suposa, encara que la persona pugui recuperar bé l'intercanvi de gasos o pugui baixar la inflamació del pulmó, aquesta fibrosi pot quedar per la resta de la vida. Vale? O sigui, és una de les conseqüències d'aquest tipus d'infeccions. I l'altre gran problema és que les citoquines que s'alliberen durant el procés inflamatori, si bé a nivell local són molt importants per mediar tots els processos d'atac del patogen, a nivell sistèmic, si estan produïdes de forma controlada, serveixen per induir la fase aguda del fetge, per induir febre, per estimular la molla de l'os que produeixi més cèl·lules. Ara bé, si aquests nivells de producció de citoquines són exagerats, normalment perquè el patogen ha passat del lloc d'infecció a molts altres llocs del cos, aquests nivells tan alts de citoquina poden portar al que és una sepsi i o un xoc sèptic. Què vol dir això? Vol dir que en molts llocs diferents del cos està havent-hi un extravasament de líquid cap a un òrgan. El flux sanguini, el sistema cardiovascular, perd pressió per culpa de tot el líquid que ha passat de la sang cap als teixits. Això el cos ho intenta arreglar a través del sistema de coagulació, però aleshores es produeix una coagulació intravascular disseminada. I tot això provoca fallada del cor, fallada de molts òrgans, i és una fallada multiorgànica i normalment porta a la mort. Bueno, normalment, en moltes ocasions porta a la mort. El risc de mort per xoc sèptic és molt alt, és del 80%. Bé, doncs jo ho deixaré aquí. Vale? Tenia preparat unes altres coses per si havia anat massa lenta, però no és el cas. Us dono molt les gràcies per la vostra audiència. Em despedeixo envoltada de cèl·lules del sistema immunitari i microorganismes, i ara el que podríem fer és, si algú té preguntes... Mira, ja n'hi ha una pregunta. Li passem micro o com funciona? Hola, bona tarda. Moltes gràcies per la intervenció. Ha sigut, crec que, excel·lent. Jo soc totalment
profana amb aquest tema i m'ha aclarit molt, a pesar de la complexitat. Només una pregunta. Aquest aparent interferència o bloqueig o alteració de la formació dels interferons per part del virus del Covid, en el moment en què infecta la cèl·lula, és comú amb altres virus? Diguem, en el cas del virus del Covid és de RNA, és comú amb els virus de RNA o amb els virus en general, o és específic d'aquest virus del Covid? Primer de tot, aquestes evidències que suggereixen que pot estar el propi virus pot estar inhibint la via d'interferons es deriven d'experiments in vitro. Vale? Aleshores, aquí el que s'ha fet és en les cèl·lules se'ls ha forçat a expressar molta quantitat d'una proteïna vírica en concret i s'ha mirat què passava amb la producció d'interferó o amb la senyalització de l'interferó. Queda per veure si això en la infecció real també està passant. D'acord? És una suggerència molt elevada de que pot passar. Se sap que els virus en general tenen moltes eines per regular negativament moltes senyalitzacions. O sigui, es beneficien, per exemple, a nivell de la cèl·lula infectada, doncs, eviten que el petit fragment del virus sigui presentat a través de MHC-1. Hi ha molts virus que poden fer. Vale? Això és una evasió del sistema immunitari. Per tant, queda a veure si el cas de l'interferó és un cas que només veiem quan tenim molta quantitat d'una proteïna concreta o passa en la infecció natural. I sí que hi ha altres virus que poden alterar, no amb tanta quantitat de proteïnes diferents, però sí que hi ha algun altre virus que pot afectar la via de l'interferó. Vale? Hi ha una persona a casa... estan preguntant, podrem disposar d'aquesta presentació? Sí, sí, queda gravada. Oi? Jo he signat un document de que quedava gravada i estarà penjada, no? Vale, em diuen que estigui que sí. Aquestes cèl·lules de memòria, les que queden, on estan? A tot el cos? Esparcides per tot el cos? Vale. Depèn. Els limfòcits B de memòria normalment se'n van a la molla de l'os i es queden residint allà i alliberant anticossos des d'allà. Sembla com que la molla de l'os, sobretot les cèl·lules B que aguanten molts anys, perquè no depèn de la infecció, generem cèl·lules de memòria que poden aguantar molts anys o cèl·lules de memòria que aguanten uns mesos o uns pocs anys. Aleshores, les de més alta duració, el consensus és que resideixen a la molla de l'os. Però també poden residir a espais dintre dels òrgans on s'han generat aquests, a la melsa, els ganglis linfàtics, hi ha una zona allà on poden quedar-se també. En tot cas, les cèl·lules... Bueno, després hi ha uns limfòcits B de memòria que poden estar circulant. ¿Vale? Les cèl·lules T de memòria, aquestes normalment circulen. Es passen el temps recirculant pel cos i pendents de si els vasos sanguinis que hi ha en un teixit en concret mostren senyals per a travessar i entrar al teixit a activar-se. Un altre. El sistema immunològic d'un nen o d'un feto, ja d'on obté la informació per en el futur, quan sigui ja una persona, es pugui defensar dels atacs? O sigui, aquest primer sistema que dius que tenim, que és el natural, o agafa la informació de la mare, no sé. Ah, tu vols dir genèticament? Sí. Vale. A veure, suposo que el que vols dir és com podem generar limfòcits que siguin capaços de reconèixer coses estranyes i d'on, si els heredem o no els heredem, no? És un sistema complex, la de generació d'aquestes antenes que utilitzen els limfòcits per reconèixer allò que és estrany. És un sistema complex.
perquè la diversitat en el nostre conjunt de linfòcits del cos, la diversitat és tan enorme que seria impossible codificar això amb el material genètic que tenim. Aleshores, el sistema el que utilitza és mateix material genètic que a la resta de cèl·lules, però en aquestes cèl·lules en concret s'edita el material genètic i s'edita a l'atzar. Hi ha una regió que és la que té la informació per formar els receptors a la superfície, en el cas del linfòcit B, el que seran després els anticossos, i aquesta regió del genoma s'edita. S'agafa a l'atzar un trosset d'aquí, un trosset d'allà i un trosset d'allà, es fusiona i aquest procés d'edició és exclusiu d'aquest linfòcit B. No té per què ser el mateix d'un altre linfòcit B que s'ha generat el mateix dia i en el mateix moll de l'os. Vale? I aleshores surten, si no reconeixen res propi a dintre de la mèdula de l'os, surten cap a la circulació amb receptors diferents. El material genètic era idèntic al començament, però és diferent durant el procés de diferenciació de les cèl·lules. No sé si... Quan hi ha un fetus. Un fetus, vale. O sigui que llavors ja passa a ser nen. Sí. Com aquest nen té informació de tot el que hi ha a l'exterior, o mínim... No, la informació no la té. La informació, o sigui, les eines les anirà desenvolupant a mesura que s'exposa als agents de l'exterior. Pot tenir algunes eines que deriven, per exemple, de la vacunació en el nicho. Quan la mare està en l'últim trimestre d'embaràs, avui dia se li dona un recordatori de 3 o 4 vacunes, s'injecta a la mare, i la mare transfereix anticossos al fetus. Per tant, el fetus neix amb una dotació d'uns quants anticossos que el protegeixen per aquestes infeccions concretes durant els primers mesos de vida. Però després ja haurà d'anar fent. Haurà d'anar fent. I generarà linfòcits a l'atzar, vale? A l'atzar, i si un d'aquests reconeix una infecció, aquest s'expandirà i aquest es quedarà com a memòria. Hola, moltes gràcies, m'ha agradat molt. Et volia preguntar si se sap ja si les vacunes o quines vacunes donen cèl·lules de memòria, provoquen cèl·lules de memòria, igual a haver passat la malaltia o no? Bueno, les vacunes que es porten utilitzant tradicionalment, sí, generen cèl·lules de memòria. COVID, ja. Ah, les del Covid, vale. Les del Covid. La història és que amb el Covid ha estat, diguem, una oportunitat pel desenvolupament d'unes eines que no existien fins ara, que són les vacunes d'RNA. De fet, jo havia preparat aquí una xerrada que, si tenia temps, us l'explicava com funcionava aquest tipus de vacuna. Però sí, se sap que generen cèl·lules de memòria. Se sap que, per exemple, què s'està medint, sobretot? És que s'està medint els anticossos. Els anticossos, la combinació que més quantitat d'anticossos genera és dos vacunes i una infecció natural. Vale? O sigui, aquesta és la suma d'aquests elements, dona la quantitat més gran d'anticossos que fins ara hem detectat. I aquests anticossos, hi ha una davallada al llarg del temps, però no es posen a zero, de moment segueixen. I l'altra cosa és que no estem mesurant l'activitat dels linfòcits T citolítics que es carreguen a les cèl·lules infectades, que és tan important com els anticossos. L'anticòs neutralitzarà el virus, però la cèl·lula T citolítica matarà la cèl·lula infectada i evitarà que el virus progressi més enllà d'on comença la infecció. Vale? És a dir, si les variants no canviessin, si les variants del virus no canviessin, segurament estarien protegits durant bastant de temps. Ara, el problema és si es van generant noves variants i les eines que hem elaborat fins ara deixen de ser eficients. Per què? Doncs perquè aquests linfòcits, recordeu el que us he dit, reconeixen coses molt concretes, molt concretes, molt concretes. Si allò que ha despertat l'activació dels linfòcits muta i canvia, ja no el reconeixem, ja hem de tornar a començar de zero.
El repertori que tenim de receptors a les cèl·lules del sistema és molt gran. No sé si la paraula infinit seria adequada. No, infinit segurament no, però molt gran. Però entenc que és possible que el nostre sistema no reconegui alguns dels patògens que circulen pel planeta, no? Sí, sí, és possible. No sé si això s'ha estudiat o no. De fet, mira, pot passar el següent. Pot ser que aquestes molècules de l'MHC, del complex major d'histocompatibilitat que utilitzem per presentar els linfòcits T, que hi ha una infecció i que s'han d'activar, cadascú tenim uns quants MHC1 i MHC2 que heredem del pare i la mare. Aquí sí que heredem del pare i la mare. I cadascun d'ells té la capacitat de presentar diferents fragments. Aquest d'aquí pot presentar aquest fragment, pot presentar aquest fragment i pot presentar una quantitat considerable de fragments, però no tots els del món mundial. Vale? Aleshores, passa que en algunes parts del món on hi ha algunes infeccions molt abundants, els al·lels, les variants d'aquests MHCs que existeixen en aquella població, sobretot si estem parlant de poblacions més endogàmiques, no són bones eines per presentar el microorganisme, i el microorganisme es beneficia, ha mutat de tal manera que no es presenta eficientment al sistema immunitari. O sigui que, clar que hi ha microorganismes que el que intenten és o treuen un avantatge evadint els mecanismes de presentació del sistema immunitari. Deixem aquí. Sí. Doncs moltes gràcies, Anabel. Moltes gràcies a vosaltres.